I el va guanyar la Real Societat aquest partit, i ara estaríem una mica diferent. Mira, el partit de la Real Societat és un atracament, potser el més flagrant. El de Bilbao és un atracament. El de València, el gol de Rodrigo, és un atracament. Els darrers partits, tots els han obert des del punt de penal. Tots. Per cert, l'últim partit, que jo no és que hi comptés massa, jo crec que ningú hi comptava massa, però fixeu-vos, la situació del VAR. El primer gol és un penal dubtós que el pita l'àrbit i el VAR no entra. El segon gol, l'Inier dona fora de joc i l'anul·la, i el VAR entra i el dona per bo. És a dir, jo ja passo Per això de quin partit estàs de parlant? l'Alavés, de l'últim atraco de l'Alavés. A l'Alavés el primer gol no entra al VAR, el segon gol Penúltim partit, entra al que VAR. l'últim va ser Granada. Sí. Bueno, Sí, penúltim. és que no me'ls miro. Ja, És que ja. aviam, jo no vull, Sí, el de l'Alavés. no vull emmetzinar la meva vida. No me'ls miro, no me'l miro. O sigui, jo, pel·lícules de polis i de lladres no m'agraden. Aleshores, és a dir, si voleu, que ja entenc que no, però si voleu, les 12 jugades discutibles que han beneficiat el Madrid en 7 partits, en 2 no li ha fet falta. Granada i Espanyol, evidentment. Els altres 7, hi ha hagut 12 accions discutibles que les 12 han afavorit el Madrid. Només repassen el que els beneficia. Jo no vull entrar a discutir una per una, entre les coses perquè suposo que no d'allò. El que vull dir és molt greu, i això no pot passar enlloc més, és molt greu que en aquestes 12 accions, que insisteixo, totes, sense excepció, beneficien el Madrid, quan el VAR beneficia el Madrid, el VAR entra en acció, i quan el VAR podria perjudicar el Madrid, el VAR no entra en acció. Més temes. I acabaré, però és que vaig molt calmat. I l'agressió de Sergio Ramos a Sant Mamés? L'agressió de Sergio Ramos, que la pilota va al segon pal i ell va... El partit de Vigo, el partit no... O sigui, a part dels punts, la majoria, que li han regalat al Madrid, ara més hauríem d'afegir els que ens han fotut a nosaltres, perquè el partit de Vigo és un atracament, i el partit aquí contra l'Atlètic de Madrid és un atracament, perquè que algú, que segur que hi ha molta gent, que algú que en sàpiga més que jo em digui un gran equip europeu que com a local li han xutat 3 penals en contra, que algú m'ho digui, comptant que un és repetit, i aquí sí que entra el VAR, perquè el taló de Ter Stegen està a 1 mil·límetre, que es necessita tenir collons, i el penal de Semedo que no era. I l'altre dia, sense anar més lluny, la segona part, que va ser una merda, Camp del Valladolid, va ser una porqueria, ja ho sé. O sigui, aquella que van intentar de Firpo, el Barça ho va mirar, no era res. Si hagués sigut ja l'haurien pitat ja. Bé, a l'àrea del Valladolid n'hi ha... Va ser un molt mal partit, queda clar. A l'àrea del Valladolid n'hi ha 3 dubtosos. El de Piqué claríssim. El VAR no entra en cap d'elles. Fixeu-vos, el Barça porta 15 gols més que el Madrid. 15 gols a favor més que el Madrid. La proporció de penals és Barça 6 a favor, 7 en contra, Madrid 10 a favor, 2 en contra. Tornem als temps del José. Se ha acabado el Villarato, pitjor, és cada diumenge, cada dia. Hi ha una dada molt significativa, que és que abans de l'aturada el Barça va sumar el 71% dels punts possibles i el Madrid el 69%. És a dir, dels últims... És el que dic a l'article, que no es correspon. Dels últims 5 partits abans de l'aturada, el Madrid només en guanya un, que va ser contra el Barça al Santiago Bernabéu. Després de l'aturada, el Barça ha passat de guanyar el 71% dels punts al 75%, més o menys. El Madrid ha passat del 69% al 100%. Al 100%. Partits que dius, mira, el Barça no ha jugat massa bé com a Sevilla i es pot empatar, empatat. El Madrid, quan ha fet aquests partits que no ha jugat massa bé, ha robat i ha guanyat. I era d'empat, l'ajudeta i ha guanyat. No, ajudeta no. El podcast del programa d'avui els hi col·locaré els meus fills. Jonant li deia Kubala va canviar el Barça com en un altre sentit el va canviar Cruyff o inclús Ronaldinho. Messi no, Messi és el millor, però ja es va trobar un gran embalum. Jo li deia, reflexionant una mica i tal, i parlant del Bar i parlant del Madrid i de totes les putades que ens han fet els últims 67 anys des que ens van robar el Di Stéfano, i des d'aleshores no han parat i no paren i no pararan, perquè s'apropien hasta de la tecnologia que s'ha de tenir els collons quadrats per fer-ho. Jo li deia, és que el Barça,
que té molts defectes i moltes virtuts, és un club únic per molts motius. Perquè és propietat dels socis, perquè és un club molt gran en un país molt petitet, perquè és un club poliesportiu, etc. I li deia al meu fill, tu pensa que grans equips que no tenen aquests trets tan diferencials, però són grans clubs i grans equips, com el Bayern de Múnich, com la Juventus o com els anglesos, si cada diumenge els hi xurissessin els partits a les seves lligues, no tindrien el palmarès que tenen. És que la Juventus o el Bayern o Liverpool són molt grans, però ojo, és que nosaltres cada diumenge o ens la foten a nosaltres o els hi regalen amb ells. Ojo, Sí, llavors has d'aguantar la típica frase aquella de que, mira, els equips grans no es poden queixar cap d'ells, ni l'un ni l'altre, ni el Barça ni el Madrid, per què vull d'afavoreixen a tot? I jo amb aquesta cantarella és que m'agafa, em foto No, segurament no es poden queixar respecte als equips més modestos, perquè un àrbitre abans d'equivocar-se contra el Barça o contra el Getafe, doncs segurament s'equivoca abans contra el Getafe, però la comparació és... Però la comparació és Barça-Madrid. Els mateixos paràmetres, de què tenen més por? Ajudes i de que parlem aquí perjudicis de 4 Barça-Madrid. emissores d'aquí de casa tal i qual, o de que totes les teles de l'Estat retreguin una errada contra el Madrid. Jo, francament, a mi, 31 títols de Lliga, que seran 32 segurament demà mateix, o 13 Copes d'Europa, amb tot el que han arribat a robar, a mi em sembla poc. Us ho juro, a mi em sembla poc. A mi em sembla poc. Amb tot el que han arribat a xurissar a tots els equips del món, bàsicament al Barça, a la resta d'equips, no per perjudicar la Real Societat, el Bilbao, el València, sinó per anar contra el Barça, més a tots els europeus que els han xurissat a tots, a mi em sembla un palmarès escàs. I el Barça està cometent un error de resignar-se. Déu. Ja està. A nosaltres, i no només esportivament, mireu que no tingueu els telèfons punxats, ens donen pel sac sempre. Però, anava a dir, a l'any 85, i també ho recordareu, vamos, vosaltres en sabeu i sou de l'ofici, a l'any 85 el Barça és agreujat greument a la final del play-off de bàsquet en el segon partit, que el guanyem allà, en el pavelló aquell, si es deia Carrero Blanco, no sé com es deia. Total, no, home, no sé, no en recordo, com es deia aquell pavelló més petit, o no sé. Total, el tercer partit, el Barça va agafar el pont aeri i se'n va anar, no el va jugar. Aquella lliga la va guanyar el Madrid, i la va guanyar el Madrid per incomparecencia, perquè no ens va donar la gana, perquè van tenir els jugadors dos pebrots, perquè van ser els jugadors, i van dir agafem les maletes i marxem. I van marxar. Ja els hi va ser més difícil des d'aleshores robar-nos. Sí, però Jordi, tu creus primer que hi ha un president